directament, dos d'assaig. És la més realista de tots els Verdis, no? Potser els altres Verdis són més històrics, escriu molt bé, melòdicament sempre té un sentit per quasi bé totes les veus. En la qüestió del brindis, nosaltres acompanyem, evidentment, els solistes. De fet, està escrit d'una manera que pràcticament pots jugar amb els gots fent el brindis. En el cas del Zingari, la Zingarelle i Matadori, doncs és un altre tipus de música diferent, també és molt, molt lleugera. I això és el que dona que tingui una vida especial coralment parlant, no? És a dir, cadascú té el seu paper i el seu caràcter molt ben posat en aquesta música. Aquestes mascaretes el que tenen és que deixa la mandíbula per la part de sota lliure. Llavors, clar, això a l'hora d'articular, doncs clar, va molt bé. La veritat és que és una feineta fer-la amb mascareta tot, però s'ha de fer.